Enamora't de Parets. Enamora't de l'antiga factoria Tippel. La seva decoració mural és una obra de pop art d'Eduardo Arranz Bravo i Rafael Bartolozzi, de començaments dels 70. Les pintures ocupen 2.000 metres quadrats de superfície, amb motius orgànics, tubs i xemeneies, acompanyades d'escultures de xais als jardins. No sé si m'enteneu, apropa't i viu el que has de sentir, sempre el teu abast per tu. Enamora't del Parc del Sot d'en Barriques, un nou espai verd, amb zones de jocs adaptats i espais de lleure diferenciats per edats. Des d'octubre de 2021, compta amb una escultura de Carles Vives en reconeixement i homenatge a Sergi Mingote, reconegut alpinista català i alcalde de Parets del Vallès entre 2011 i 2018. El Vallès enmig d'arreu, ja sé que m'enteneu. Enamora't de l'església de Sant Esteve, temple neoromànic de 3 naus, construït el 1946 sobre l'antiga església medieval, que va patir un incendi durant la Guerra Civil i va ser reconstruïda per l'arquitecte Francesc Folguera. La part escultòrica va anar a càrrec de Frederic Marès i Josep Obiols va pintar el baptisteri. Enamora't de Parets. Enamora't del Vallès.